Mireu quin bo de Déu aquí baix de parapents. És el Gin Open. I aquí davant Mont-rebei i a damunt de Mont-rebei. Encara ben de nord, perquè ara hem pujat a 2100 quasi, i la deriva és de nord. 8 per hora de nord. Mont-rebei aquí. Del pantano. Has de dar coll quin altres no hem de fer, però mira, mira, tots els del Gin. Un dia guapíssim. En 2050 he saltat. Justet, però bueno, esperem que funcioni. Hòstia, si estan allà dalt a prendre pel cul. Ara em veig uns aquí. Això funciona. Allà dalt, mira, allà dalt n'hi ha uns, 1, 2, 3, 4, 5. Girant damunt del barranc del bosc. Guapíssim el Montsec avui. Bueno, sempre és guapo, però... Estos d'aquí dalt han derivat de nord. Girant aquí damunt de Moró. Espectacular aquí al darrere com està. Ara, mira, mira. Aquests són els del Gin. Tota la conca. Aquí. Quasi 500.